I gràcies a la vostra col·laboració, evidentment, es pot fer tot aquest llibre. Han participat 123 autors i 18 artistes que són de Premià de Dalt i de Mataró, que són al Maresme, i hi ha un artista també de Lleida. Un llibre magnífic, 180 pàgines, a color. És preciós. Aquest any vam fer 500 llibres per vendre, hem fet alguns més perquè són tots aquests que s'han de regalar i s'han d'enviar i tal, però volem arribar als 6.000 euros, o sigui que amb això ens hi heu d'ajudar, està claríssim, 500 per 12, 6.000. L'any passat vam recaptar 5.300 euros, aquest any cada any ens anem superant, no? Ho intentarem i així ho farem, no? El llarg camí del dolor. Passadissos plens de portes. Dintre, 2 noms, 2 llits. Queixes, armaris que s'omplen i es buiden sovint. Llàgrimes tremolant a l'envà. Gotes que no es veuen i travessen els murs. Ombres que viuen en la llum. Esperances i basardes lluiten en un mar enfurismat. Manxa, extirpa't, dolor. Somrius, i la teva mirada enceta preguntes i la teva esperança omple tota l'habitació. Fora els ocells volen sense cap crit, sense cap vol. I jo només sento el vent xiu-xiujant a cau d'orella la meva inquietud. Sento encara el fibló de la picada de la serp, amagada a l'herba alta, de darrere de l'altar, mentre fèiem el sacrifici, per acabar d'obtenir vents favorables per arribar des de l'illa de Tènedos a Troia. Aleshores, no hi havia contraverins ni antibiòtics, i la ferida, produïda per la mossegada, es va infectar tant que en sortia una pudor esfereïdora. Ja no sentia el peu, ja no podia caminar, xisclava de dolor, no em podia reprimir, i els meus crits eixordadors trencaven el silenci ritual del sacrifici. Ulisses, despietat, no tingué cap mirament a l'hora de convèncer els altres cabdills grecs d'abandonar-me i Agamèmnon, el cap de l'expedició armada contra Troia, em va deixar sol a l'illa de Lemnos quan la flota hi va passar per davant, amb el ferm convenciment que els sacerdots d'algun temple em curarien la ferida supurant de la serp. Els dies eren llargs, el dolor insuportable, no em podia moure, l'illa era deserta. Matava el que es movia davant meu amb les armes que em regalà Hèracles per haver-li encès el foc de la pira funerària a l'Eta. M'arrossegava per terra i aconseguia alimentar-me d'aquells ocells morts a cops de fletxa. La ferida no es curava, supurava, es cangrenava, podia. Al cap de 10 anys, els grecs encara no havien pres la ciutat de Troia. Un endeví els va revelar que no cauria sense l'arc i les fletxes d'Hèracles. Les tenia jo. Ulisses, acompanyat del fill d'Aquil·les, Neoptòlem, vingué a buscar-me, tot carregat de raons i de paranys. Em vaig fer pregar, però finalment no em va quedar altre remei que cedir. Apol·lo em va sotmetre a un son profund, mentre Macaon em sondà la ferida. Tallar amb un ganivet la carn morta, la rentà amb vi, abans d'aplicar-li una planta que Asclepi havia rebut secretament del centaure Quiró. Em vaig incorporar a la lluita i Troia va caure. Vaig poder tornar a casa, Tessàlia, però aleshores ignorava
que el verí de la serp conté una substància antibiòtica resistent als bacteris que experimenten mutacions. Moltes gràcies. Sagna la llum, travessa la ferida, reescriu el cos, el gest incert. Pupil·les fatigades de mirar-se endins, cercant-hi una claror esvanida. A les palpentes vas els horitzons de la memòria, núvols de terra, ombres ardents dins de la nit. I tanmateix, la mà dins de la mà, el rostre acull el rostre, la veu entre les veus, la vida entreteixint-se amb altres vides, el cor en un batec unit a tants batecs que escampen la llavor del somni.